quan estem assedegats per la sequera emocional, quan ens sentim atrafegats per l'anar i vindre de cada dia, quan perdem l'ànim per tirar endavant, no hi ha res com posar a la nostra vida unes gotes d'amor. El Senyor recompensi la teva obra i la teva remuneració sigui complerta de part del Senyor, Déu d'Israel. Rut 2:12. Tot el que facis, fes-ho per Déu i no per als homes. Ell serà qui et recompensi. No importa que no es vegi el que fas o que no sigui reconegut. Ell s'hi ho veu. Posem amor i altruisme en les nostres accions i Déu, que ho veu tot, serà qui recompensarà les nostres accions. Gaudeix del dia d'avui.